seria millor pues, fer-nos a lo millor un test en el mes per estar informats i per no contagiar a tota la gent que està al nostre envoltant, sobretot a famílies i companys i treballadors que hi ha en el club. Perquè per això dic que hi ha molt de treballs a dia d'avui que no són essencials i estan fent feina i no s'han fet cap test. Per això dic que nosaltres tampoc podem ser egoistes i demanar test cada setmana. Crec que seria viure a un altre món si ho féssim. Clar, és això el que pensam. Crec que hauríem de pensar tot, no? Per davant de nosaltres va gent, bé, hospitals i altres llocs de sanitat que ho necessitin o llocs de feina que siguin prioritaris i després, quan totes aquestes llocs de feina i altres bandes tinguin el cup complet, per dir-ho de qualque forma, sí que nosaltres podem emplear aquests recursos.